Els memes, la mínima expressió del coneixement. El diàleg més pur i directe. La millor manera de parlar sense dir ni piu. Si esteu veient això, és possible que ja sapigueu de què estem parlant, i si no, permeteu-me explicar-ho fàcilment. En realitat ho explico per si ho estan veient els pares. Ja sé que vosaltres ho sabeu. Això és un mem. Senzill. Pur. Directe. Internet inestable. I avui dia es pot mantenir perfectament una conversa que es basi en memes al 100%. Un vídeo, una imatge o un text amb un toc d'humor que es comparteix molt i molt ràpidament. Són tan importants actualment que fins i tot van tenir un museu a Hong Kong. I si creieu que els videojocs se n'havien lliurat, esteu molt equivocats. De memes de videojocs n'hi ha molts. I avui en veurem alguns que han nascut directament d'aquells. I si esteu veient això amb els vostres pares, deixeu-me que em dirigeixi un moment a ells. Sí, així està millor. I comencem amb el mem més curt possible, que va néixer d'un videojoc que va tenir un èxit inesperat ara fa 3 anys, quan els streamers més grans van començar a jugar-hi a Twitch. L'Among Us, un joc senzill que es basa en una premissa encara més senzilla. Entre els tripulants d'una nau hi ha un impostor que ha d'evitar que els altres compleixin les tasques de manteniment, i aquests han de descobrir qui és. Per això és normal sospitar de tothom, i si un jugador es passa gaire temps quiet, o et segueix molta estona, o es comporta de manera estranya, és un sus, una paraula que ve del terme anglès suspicious, que vol dir sospitós. Aquestes tres lletres s'han fet molt famoses gràcies al videojoc, i és comú trobar-les a internet, en imatges o vídeos de tot tipus quan una persona o animal actua de manera sospitosa. Me pongo nervioso. Deia que havíem començat pel mem més curt possible, però no és del tot cert. N'hi ha un altre que també té exactament tres lletres, i que va sorgir d'un altre joc ben conegut de tothom, el Roblox. El característic uf que els jugadors sentien quan un personatge passava a millor vida és un dels sons més coneguts dels videojocs. I ha superat el seu mestre per acabar formant part de pràcticament qualsevol vídeo en el que surti algú caient. El so de menys d'un segon també va ser part d'una controvèrsia quan l'actor de veu Tommy Tallarico va iniciar una disputa per reclamar els seus drets, el que demostra la popularitat i el poder que han acabat tenint aquestes tres simples lletres. No és un crit, no és una paraulota, és tan sols un uf, i és exactament l'essència del mem. Simple. Pur. Directe. Imagineu-vos que us passeu una pila d'anys creant un joc de fantasia en el que el jugador pot ser qui vulgui, anar on vulgui i formar part d'una història èpica amb màgia i dragons que escupen foc per la boca. Imagineu que el joc té un èxit sense precedents, es converteix en un dels més populars de la història i, anys després, se segueix venent sense parar. Ara imagineu que la gent no el recorda per tot això, sinó per la innocent frase que diu un personatge qualsevol. I used to be an adventurer like you. Then I took an arrow in the knee. Bé, en realitat és una frase que repeteixen sovint els soldats que ens trobem pel món de l'Skyrim, que és el joc del que parlo, però ja m'enteneu. Imagineu. És la trista història del soldat que ja no pot ser un aventurer, com nosaltres, perquè li han disparat una fletxa al genoll. Una frase repetida fins a la sacietat que es va convertir en un dels primers memes de videojocs que es van fer virals i que segueix ben vigent avui dia. Jo a vegades l'utilitzo d'excusa quan no vull anar a comprar el pa. Ja us aviso, no funciona. I used to be an adventurer like you. Then I took an arrow in the knee.